L'Oficina Temporecapto us proposa fer una rèplica del Menologium Rusticum Colotianum, un calendari agrícola del segle I. Actualment es troba al Museu de Nàpols. És un dels calendaris millor conservats i ens ofereix molta i variada informació de cada mes. El signe zodiacal, el nombre de dies, les festes religioses, els treballs agrícoles i ramaders i la divinitat protectora del mes. Amb pocs materials i una dosi de paciència, el teniu fet. Ànim!